My name is Evrim Çınar and I am from Istanbul, Turkey, and I study here Master Program of Immigration Management at Pompei Fabri University. I choose this master's degree because of several reasons. First, the duration of the program is 1 year, and then it is located in Barcelona, which is a perfect city. I am also interested in research, and then Pompei Fabri master's degrees are focused on research education. Em dic Juli Tello i he estudiat el màster de gestió de la immigració a la Universitat Pompeu Fabra. El màster en gestió de la immigració ha sigut molt rellevant per trobar aquesta feina, primer de tot perquè em va donar l'oportunitat de fer unes pràctiques a aquesta fundació. Vaig fer un projecte aquí i van decidir donar-me l'oportunitat de seguir a la casa. Em va donar una sèrie de competències interculturals que ara mateix puc aplicar aquí a la fundació a l'hora de treballar amb persones de diferents països.